Aquest camp de civada mallorquina no nota els 5 litres que li han caigut el darrer mes. Fa dues setmanes que necessita que en ploguin 20, però com sempre la collita avança al ritme que marca l'aigua. Tot i que plogués, podria ser que no ho bastàs, perquè estem que s'hagi arribat en el punt de no retorn. És quan la planta pot ser que no ho arribi en bones condicions a la seva fase final. En aquest moment té una alçada de pràcticament només 4 dits, quan hauria de fer ja 3 pams. I ara perquè vagi bé ha de fer mínims uns 60 litres. En 3-4 vegades ens hauria de ploure una distància de 10 dies. Per mig sol va ser, la producció ja no pot ser mai bona, però almenys quan hi hauria en ser llavor hi ha alguna més del que hem pogut fer. No pot ser mai bona. Les terres primes, les plantes ja són mortes, és a dir, de la sequera. Per molt que plogui, per molt que faci, la terra prima ja no farà res amb absolut. En aquest punt del calendari asseguren que, com a mínim, s'ha perdut un terç de la campanya i en alguns camps de ciurons, per exemple, gairebé tota. A la zona de Campos i Set Salines la situació no és millor, perquè la terra en sa de Call Vermell necessita més aigua que l'argilosa del Pla de Mallorca.